l'experiment del globus. Per fer l'experiment es necessita paper de cuina, paper de plata, sal, llumins, un bol o un quart d'aigua, una cullera, glaçons i paper de pa. Teniu d'estar molt atents perquè quan fiquem els glaçons teniu de veure com se vaporitza aquí dins. Primer tindrà la sal. Heu d'agafar un quartet de cullera. I ara remenar. Teniu de remenar fins que la sal quedi ben desfeta. Quan la sal ha quedat ben desfeta, tirarem un llumí, taparem superràpid amb el paper de plata. Ara espereu de tallar molt bé. Ara es posen els glaçons. I s'ha d'esperar que es fonguin una miqueta. Després haurem de ficar eixugar els glaçons amb el paper de cuina molt cuidadosament. I eixugarem una miqueta el paper de cuina. Esperem un momentet més i us treu el paper de plata. Ho provem les gotetes que hi ha i mirem lo dolces que són. I fins aquí el nostre experiment. Esperem que us hagi agradat. Ara us presentarem el nostre experiment, els Haribos mutats. Per fer aquest experiment necessitem 3 Haribos, vinagre, bicarbonat i un bol. Ara fiquem els Haribos a dins el bol. I després hi tirem el vinagre. I per últim hem de posar el bicarbonat. I hem d'esperar unes hores a veure què els hi passa a aquests Haribo. Hola, ara us farem l'experiment de s'inflar globus. Primer, per fer aquest experiment necessitem una cullera sopera, bicarbonat, vinagre, un got, globus, un embut i una ampolla d'aigua petita. Primer hem de posar l'embut a l'ampolla i ara hi haurà el bicarbonat. Ja està.
vinagre a dintre dels globus. Com un poquet. Després, amb molt cuidado, fiquem el globus, l'extrem del globus a l'ampolla. I ara veiem com s'infla el globus. Hola, avui us presentem l'experiment de la força invisible. Per fer aquest experiment necessitem un bol amb aigua, glaçons, una cullera, una espelma, llumins, pinces i una llauna buida. Per començar tenim de posar aigua freda a dins del bol. A continuació tenim que encendre l'espelma amb un llumí. I agafar les llaunes amb unes pinces i amb uns guants, amb molt cuidado, i posar-li una cullerada sopera d'aigua. Llavors tenim que aguantar sobre l'espelma perquè l'aigua bulli. Quan veiem que l'aigua comença a bullir, tenim d'esperar un minut o dos. Un cop passat un minut o dos, tenim que girar la llauna i posar-la aquí, fora bé.